Bona nit a totes i a tots. Donem inici a la sessió ordinària de plenari del mes de setembre. Excusem l'assistència del regidor Joan Miquel Vidal, que per motius urgents no pot estar. Donem inici a l'acte, a l'ordre del dia, amb el següent ordre del dia. Punt número 1. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 30 de juliol de 2015. Si algun portaveu vol fer alguna esmena. Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar l'acte anterior del 30 de juliol de 2015. Per tant, queda aprovada per unanimitat. Punt número 2. Sí, és la presa de possessió del regidor de la CUP, Albert Noguera Ballester. Doni compte que Albert Noguera Ballester ha presentat la credencial de designació com a regidor i ha formulat la declaració d'activitats diverses. Bé, jo ara passo a llegir la crida per el jurament o la promesa benvingut, abans que res, del càrrec. També comentar que el regidor ha renunciat al protocol de lliurament de l'escut d'or. Per tant, passo directament a procedir a la crida per a formular el preceptiu jurament o promesa. Albert Noguera Ballester, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Molt bé, doncs benvingut i esperem que siga fructífera la passada, però sí. El següent punt de l'ordre del dia. Sí, és donar compte de les resolucions del candidat. Es dona per sabedor, per entrat, consistori. El punt número 4. És la sol·licitud d'inclusió al pla complementari, al pla provincial d'estalvi energètic, la Comissió d'Hisenda i Urbanisme de 7 de setembre per unanimitat l'ha informat favorablement. Sí, com vam comentar en les comissions informatives, es tracta de passar per plenari aquesta sol·licitud de subvenció per a la millora de l'eficiència energètica de l'enllumenat públic de diversos espais públics del municipi de Pedreguer. L'Ajuntament de la subvenció és del 95% i l'Ajuntament ha de pagar 7.500 euros. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa? Raonar el vot, David, Guillermo, Andrés. Passem a votació, doncs. Vots a favor de sol·licitar la inclusió al Pla Complementari Provincial d'Estalvi Energètic? Queda aprovat, per tant. Passem al punt número 5, que és... És la ratificació de la resolució de declaració de Pedreguer, poble refugi. Va ser dictaminat favorablement per unanimitat en la Comissió d'Interior del 17 de setembre. Si es tracta d'això, de ratificar per plenari, per haver-ho més unànime, el decret que es va aprovar per alcaldia, donada l'urgència de declarar Pedreguer poble refugi, amb la resolució que es veu en pantalla. Algun portaveu vol raonar el vot? David, Guillermo, Andrés, Blai. Passem a votació. Vots a favor de ratificar la resolució de declaració de Pedreguer com a poble refugi? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El punt número 6. És la devolució del PIE 2013. Va ser informat favorablement per unanimitat en Comissió d'Hisenda del 17 de setembre. I en aquest cas, com es va informar en la Comissió d'Hisenda, es tracta de tornar a l'Estat la part que equivocadament es va assignar a Pedreguer, que són 100.985 euros en 15 cèntims, del PIE. El PIE són els tributs que l'Estat assigna als municipis, en aquest cas en va assignar de més i s'han de tornar. S'ha de passar per plenari per a que es torni en 120 anualitats, en 120 mensualitats, perdó, els 100.000 euros estos. Si algun portaveu vol raonar el vot, passem a votació. Vots a favor de demanar la devolució del PIE 2013 en 120 mensualitats? Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 7. És la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana.
Va ser sotmesa la nova proposta presentada a la Comissió d'Hisenda del 17 de setembre i dictaminada favorablement pels grups Compromís, PSOE i l'abstenció del grup PP i la CUP. El grup popular va proposar que la bonificació en les transmissions realitzades a títol lucratiu per causa de mort siga del 95%. Bé, en aquest cas, el que es va dictaminar en la comissió va ser modificar l'ordenança de la plusvàlua. En la mateixa comissió es va plantejar una esmena que va proposar el grup socialista, no és la que figura en pantalla, és esta que comenta en l'article 4, l'increment de valor dels terrenys, es quedaria conforme posa ahir, però n'hi ha quatre períodes, depenent de l'antiguitat de la vivenda. En el període A, que són d'un a fins 5 anys, el 3,4, el període de fins a 10 anys, 2,9, de fins a 15 anys, 2,4, i el D, 1,9. Això es quedaria igual que la primera proposta. En el tipus de gravamen, el que es va decidir en la comissió que es va repartir en la comissió informativa, és el període d'un a fins a 5 anys, deixar-lo en el 30%, que és el que està ara, el període de fins a 10 anys en el 24 i rebaixar més aquelles vivendes més antigues, que seria el tram C, que seria 15%, i el tram D, que seria 10%. Serien els dos trams els que es va dictaminar favorablement en la comissió, que es rebaixaren el 15 i el 10% respectivament, mantenint el A, que solen ser els estocs dels bancs, mantenir-los en el 30%, que són les vivendes, per evitar possibilitat d'especulació amb la compra-venda de vivendes. L'altra modificació de l'ordenança era respecte a les bonificacions. Ara, conforme està l'ordenança, les bonificacions, que és l'article 6, les bonificacions estaven en un 50%. La proposta és del 75% i afegir una bonificació nova, que seria d'un 75% també, en la quota íntegra per a aquelles donacions de vivendes que es dediquen a activitats d'especial interès o utilitat municipal, que això hauria de passar per plenari. La idea era afavorir més vivendes amb aquesta bonificació. El que també es tracta, que es va parlar en aquesta comissió, és que a banda de pujar aquesta bonificació, l'Ajuntament hauria d'informar bé a les persones de que existís aquesta bonificació, perquè en principi la gent no estava massa informada sobre aquesta bonificació. En aquest cas, abans de passar, si els sembla, al raonament del vot, es pot votar, perquè entenc que el grup popular posa com esmena que en l'article 6 de bonificacions, el punt 1, la seva proposta és que es concedisca la bonificació del màxim permès, que és un 95%. Sí, bé, com no, com ja van anunciar per la nit, com ja van anunciar les comissions informatives, la proposta que posaríem nosaltres seria que específicament en quant a l'impost de plusvalues que grava els béns immobles que venen d'herència i concretament que afectaria únicament a descendents o adoptats, cònyuges ascendents o adoptants, o sigui, en aquest concret tram de beneficiaris, que no estaríem parlant d'herències que anirien a parar a veïns, amics o colindants, s'aplicarà aquesta bonificació del 95% de la quota íntegra. Aquesta proposta ja la portàvem nosaltres en el programa electoral de l'última campanya, i el que es pretenia era que els béns, es pretén que els béns que formen part de l'herència, o s'entén que els béns que formen part de l'herència ja han tributat, per tota la seva vida, i que aquest anacrònic impost que es torna a posar sobre aquests mateixos béns que ja han tributat quan continuen estiguent dins del mateix patrimoni familiar, torna a dir ascendents, descendents o adoptants, i que inopinablement, a no ser que es venguin o es transmetisquen per altre títol, passaran de pares a fills per via herència legal, doncs que estiguin bonificats en aquest 95%. La llei expressament ho permet, que aquesta màxima bonificació s'apliqui, en quant que entén que quan està preveint-ho, entenc que efectivament aquests béns ja han tributat. Una altra cosa és efectivament mantindre que
és un impost potestatiu, el tema de la plusvalia, l'Ajuntament la pot aplicar o no la pot aplicar, no està obligat a aplicar-la, encara que tots els ajuntaments estem aplicant-la a efectes de rascar els oportuns impostos i ingressos per a mantenir el funcionament de l'Ajuntament, i que és un import real, que no té en compte el valor dels immobles en el moment en el que es fa el devengo de l'impost. Per tant, en aquesta situació de crisi immobiliària, si abans poguera estar certament tolerat perquè els preus eren absolutament desproporcionats a lo que es tributava, en aquests moments d'avui no té ningú sentit el que s'apliqui a aquella mateixa tipus de tributació. Per tant, si bé trobem correcte que el tipus de gravamen en la modificació que es proposa i el percentatge anual en la proporció, concretament per aquest tipus de impostos que graven les herències, sol·licitarien l'aplicació del 95%. També és cert que un altre dels motius és que l'impost d'herències a nivell autonòmic, donat que l'administració autonòmica és la competent a l'hora de recaudar els impostos de successions, estan bonificats en 100.000 euros per beneficiari d'herència, per persona. Sin embargo, en l'Ajuntament, quan un ciutadà hereda, resulta que pot ser que pague 0 euros dia exempt de pagar l'impost de successions, però l'Ajuntament li liquidarà des de la primera pesseta l'impost de plusvalues. Tot això també cal dir que no s'aplica a tots per igual, sinó que hi ha que tindre en compte que el ciutadà, com bé ha dit abans, tindrà que fer la declaració de la plusvalua dins de 6 mesos després del fet causant de la persona que va succeir. I inclús es pot aplicar una ampliació fins a 12 mesos. Per tant, l'àmbit es tanca. La bonificació s'aplicaria únicament a aquelles persones que hereden, siguin descendents i ascendents directes, acotat, i aquells que feren la declaració d'hereus dins de l'any o acceptaren l'herència dins de l'any o liquidaren l'impost sol·licitant la bonificació dins de 6 mesos o inclús dins de la pròrroga de l'any. Per tant, es tanca més el d'això. No es tracta que aquesta bonificació afecte a tots de forma general i automàticament, sinó que efectivament és una sol·licitud rogada que té que fer el propi interessat en l'Ajuntament i s'obliga a fer la declaració. I un altre dels aspectes és que efectivament si un no accepta l'herència i no la dins del plaç que té, no l'accepta, en el moment que l'accepta, l'Ajuntament inopinablement li liquidarà la plusvalua i en aquest cas no podrà aplicar-se la bonificació pel fet de que ho ha fet fora de 6 mesos després d'haver causat i no demanat la pròrroga d'un any. Per tant, entenem que és just que els ciutadans tinguin aquesta bonificació i entenem que per l'Ajuntament no deu de ser excessivament gravós l'aplicació d'aquesta bonificació, donat que efectivament grava, com dit abans a l'inici, béns que continuen estiguent dins del patrimoni de la família, ascendents o descendents, i no grava, com bé graven els altres tipus de transmissions de compraventes, els béns que sí que passen de mans a través de compraventes i a través de donacions i que efectivament sí que denoten i poden, i és una de les formes en les quals es grava, denoten la possibilitat o capacitat econòmica d'un quan compra i efectivament el que ven efectivament rep una compensació per la compra. Per tant, la proposta seria que s'aplicarà la bonificació del 95% concretament a les successions en favor d'ascendents, adoptats, cònyuges, ascendents i adoptants dels mateixos, i que aquesta bonificació s'aplicarà dins de l'ordenança i abans que s'informara degudament a la ciutadania d'aquesta possibilitat i d'aquests plaços limitatius a l'hora de sol·licitar aquesta bonificació. Gràcies. Sí, bé, en principi més que la importància d'aquest article número 6, pensem nosaltres des de l'equip de govern que és sobretot que la gent estigui informada, perquè si la gent no s'informa, tant del 50, 75 o 95% no es pot beneficiar perquè no s'informa, llavors sí que s'ha de fer una bona campanya informativa. La decisió de mantenir-ho en el 75% és que, fet el xicotet d'estudi que s'ha fet, un 75% és una important baixada respecte a el que s'hauria de pagar. Aleshores, per això hem mantingut el 75%. De totes maneres, abans de votar l'esmena, si algun dels grups vol raonar sobre la votació de l'esmena del 95, pot comentar-ho ara. Per ordre, va primer. Bé, nosaltres volíem raonar el vot, que bueno, realment
també inclouríem el raonament en respecte a l'esmena, vull dir, un poc en la mateixa línia. Pensem que s'hauria de tindre en compte en la bonificació per les herències el fet de si és un bé de primera necessitat o no. És a dir, per exemple, doncs si és la primera vivenda que té aquesta persona i abans no en tenia cap, o si és que en té moltes. Val? Pensem que aquest paràmetre s'hauria de tindre en compte. En el cas de Pedreguer, nosaltres, per exemple, doncs apostàvem pel fet de tindre aquestes màximes bonificacions en la primera vivenda i com a molt també en la segona. Aquesta seria una de les dues coses. I l'altra, que pensem que s'hauria d'extendre també la bonificació a aquelles persones que porten més d'un any empadronades en eixa vivenda, ¿vale? Perquè pensem que així podem incloure aquelles relacions que es troben fora del matrimoni, perquè ara, bàsicament, en el punt de les persones diguem, que es veurien beneficiades, doncs, bueno, parla de cònjuges, ascendents, adoptants, etc. I pensem que aquest, bueno, que aquest aspecte, aquest tipus de relacions s'hauria de tenir en compte. Moltes gràcies. Guillermo. Bueno, en referència al tema d'aplicar la bonificació del 75% o 95% sobre les herències, aquesta decisió està limitada per una llei estatal que sols permeteix aplicar aquestes bonificacions quan parlem d'herències. La nostra proposta era també ampliar aquesta bonificació del 75%, ampliar-lo no només a les herències, sinó a donacions de pares a fills, a donacions intervius, que es diu. L'únic que la llei no ho permeteix. Doncs, per a que aquesta llei, aquesta reducció tributària de les plusvàlues tinga més efecte a tots els ciutadans, pensem que és millor baixar els tipus perquè arribarà a més gent, no soles que arribi en una manera molt notable soles els que hereten, sinó els que, principalment els que fan donacions de pares a fills, que són, i principalment en les donacions de vivendes de més de 10 i més de 20 anys, vale? Que són la major part de les donacions herències que es poden fer o que solen fer-se al poble de Pedreguer. Per això nosaltres, antes d'aplicar una bonificació del 95% soles per a herències, pensem que hi ha que rebaixar el cost tributari global de tots els ciutadans, vale? No centrar-nos només en herències, sinó incentivar un poc la donació entre ciutadans, entre vius, perquè això també ajudaria un poc a incentivar un poc l'economia, incentivar que gent jove puga heretar o adquirir la casa dels seus abuelos o dels seus pares, fer una reforma. Entonces, és un incentiu que pensem que pot tindre una repercussió o pot suposar un granet d'arena en el conjunt de l'economia. Per això pensem que una rebaixa global és més interessant que només fer una rebaixa molt agressiva i específica només per a les herències. Moltes gràcies. Andrés, si vols, ara que està el torn com a raonament sí. Del vot. A veure, no compartis que les rebaixes siguin agressives. Jo penso que les rebaixes, quan es tracta de parlar d'impost, beneficien els ciutadans i s'aplicaria únicament respecte a les herències perquè així no ho permet la llei. Ha dit abans que l'impost és potestatiu, l'Ajuntament pot perfectament prescindir de cobrar plusvalues. Ahir no hi ha ningú inconvenient, o sigui, ningú ens obliga a cobrar les plusvalues. I també he dit abans que som més estrictes nosaltres a l'hora de cobrar impostos de plusvalies que el que està seguint conselleria a l'hora de pagar els impostos de cessions i transmissions, quan n'hi ha una quantitat exempta i a partir d'ahir comença a tributar. En l'Ajuntament es paga des de la primera pesseta. I està clar que la tendència hauria de ser a eliminar les plusvalies, però també ha que dir que és una forma de recaudar i també he mencionat jo anteriorment que aquest impost pareix que sigui anacrònic, es va crear en el seu moment a efectes de poder recaudar diners i inclús alguns fons apunten que pugui ser inclús inconstitucional el cobrar aquest impost. Però bueno, no anem a parlar d'ahir, el que anem a centrar-nos és que ara tenim l'oportunitat de poder beneficiar, perquè així tot el món, per sort o per desgràcia, heredarem algun dia, si heredem alguna cosa, si no heredem deudes, que també està a benefici d'inventari i podem renunciar a l'herència inclús, però clar, el que herede no és una lliure, no és una lliure disponibilitat que fa del bé, sinó que és efectivament la successió legal, i quan un compra o dona, els seus interessos té en comprar o en donar.
I el primar les donacions, efectivament jo no compartic la seva opinió, perquè les donacions es fan en caràcter d'evitar compraventes que tributen més i la donació tributa menys. I per tant, el que fa la donació ja està mirant o fent els números de molt li costarà o com es pot estalviar uns impostos, que al final no ens reverteixen a nosaltres, reverteixen a l'administració. Però ja es fa els càlculs. Però el que hereda, de cop i repent, la família que hereda, és mort el familiar i té que heretar i es dona compte de que no sols replega uns béns que avui en dia quizà no tinguin eixida al mercat, sinó que a més té que pagar una quantitat per haver heretat a l'Ajuntament. I en aquest Ajuntament s'han donat situacions absolutament sangrants de famílies que han tingut que pagar fins a 6 i 7 mil euros en concepte de plusvalies per successions, que després hem d'haver d'ajornar-les, clar. Per tant, no estem parlant de lliure disponibilitat, sinó d'una associació legal que evidentment es pot renunciar, però que estaríem com a mínim evitant que els ciutadans tingueren que, després del trauma de la pèrdua del familiar, tingueren que damunt tributar-li l'Ajuntament uns diners per algo que no han comprat voluntàriament, no han decidit, ni tampoc el familiar, el propietari, els ha abandonat, com deia abans, en intencions de fent números d'evitar impostos, perquè una compra-venta seria el més habitual en aquests casos. Però, clar, està gravant un 10% i, clar, això no és el mateix. Per tant, i penso que específicament sí que l'Ajuntament podria fer un esforç. Torno a dir que la desfeta no seria absolutament significativa en còmput global i sí que beneficiaria a tots els ciutadans que, al fin i al cap, la majoria de si heredem. I també és cert que, evidentment, únicament afecta el sòl urbà i el valor del sòl. I com dit, des de la primera peseta tributa, no com passa en el tribut d'àmbit autonòmic que està exempt. Per tant, crec que seria una bona oportunitat per a poder aprovar aquesta bonificació per a tots els ciutadans que al final pareix ser que tots heredarem. Moltes gràcies. Blai. Sí, bona nit. Bé, des de Compromís, la proposta plantejada ens pareix que és correcta, no només perquè ja suposa una baixada important en respecte de la bonificació concreta, del passar del 50 al 75%, sinó també per la resta d'aspectes que no sé si comentarem després o comentem ara, i és que la proposta de rebaixa de la plusvàlua, tal com ha comentat Sergi, el que tracta és no només de rebaixar aquesta càrrega fiscal sobre la ciutadania, sinó també fer-ho mirant per a vigilar els trams, de manera que no s'afavorisca, sinó més al contrari, que es perseguisca o que es penalitzi l'especulació i s'afavorisca l'alleujament de la càrrega fiscal sobre altres tipus de béns dels trams de més anys. Pel que fa a la qüestió concreta de la bonificació de si el 75% o el 95%, bé, nosaltres pensem també que de passar del 50% al 75% ja és una baixada important i pensem que té sentit mantenir-la en aquesta xifra sense anar més enllà hasta el 95%. En aquest sentit també voldria comentar als regidors de la CUP que si tenen propostes com les que han comentat haguem pogut perfectament passar-les en les comissions i si ho haguem considerat bé la resta de grups haguem pogut incloure també. Per tant, Compromís votarà a favor d'esta proposta. Moltes gràcies. Ara, si algun portaveu vol fer ús del segon, entenc que estem raonant el vot tant per l'esmena com després per a votar si se vota més o menys sense esmena. Val? O sigui, cada dia hi ha un segon torn de 3 minuts si es vol fer ús. Sí, simplement, vaja, que això és una de les raons per les quals ens abstenim i no votem en contra, val? Perquè bueno, no hem tingut temps a preparar la proposta, de totes maneres ja la llancem ahir i si ara no és possible incloure-la sí que demanem que només siga possible, si s'estima per tu, pues, bueno, que s'incloguin aquestes aportacions. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Blai?
Bé, doncs passem a votar l'esmena del grup popular que canviaria este número del 75% de l'article 6 de bonificacions per un 95%. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra? Abstencions? Queda desestimada l'esmena i, per tant, passem a la votació de la proposta primera que portàvem al plenari. Vots a favor de... Sí, perdó, sí, caràcter previ. Intentar la inclusió d'aquesta esmena i vist que no ha tingut èxit en la mateixa, per part del grup popular, evidentment, anem a reconèixer que la reducció d'impostos que es proposa en aquesta proposta és, diguem, insuficient pel nostre punt respecte al tema de les plusvalues per herències, però sí que efectivament entenem que suposa una millora en quant a la pressió fiscal que suposaven els ciutadans en respecte a les plusvalies. Per tant, tot i que ens hauria agradat que s'hauria aprovat aquest 95% i donat la discrepància en quant numèrica, en quant als proposants i als que s'han oposat a aquesta reducció, el grup aquest recolzarà també aquesta proposta, incidint en que la nostra iniciativa haurà sigut i intenció haurà sigut que s'haurà aprovat aquest 95%. Moltes gràcies. Vots a favor de modificar l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada, per tant, la modificació. Passem al punt número 8. És la moció de la CUP per ampliar la resolució d'alcaldia sobre la declaració de Pedreguer com a poble refugi. La Comissió d'Interior del 7 de setembre va dictaminar favorablement els grups CUP, Compromís i PSOE i l'abstenció de PP. Sí, si el ponent vol dir alguna paraula. Bé, sí, ja la vam exposar a les comissions informatives. Simplement per explicar un poquet per damunt, bé, la resolució que va aprovar l'alcaldia fa uns dies, pensem que li falta una sèrie de punts on es concretara aquest compromís de l'Ajuntament amb els propis refugiats. És a dir, concretar una partida pressupostària, facilitar les infraestructures de què disposa l'Ajuntament i tindre un paper més proactiu respecte a les entitats que treballen amb les persones refugiades. Per això, bueno, pensem que és necessari el voluntariat, però que no es pot deixar tot en mans de voluntaris perquè aquestes aportacions, pues bé, són més temporals. Bàsicament, la moció el que tracta és de solucionar això. Molt bé. Té la possibilitat de raonar el vot en els 5 minuts de la primera exposició o passem el torn als altres grups? Buiga. Guillermo. Sí, des del grup socialista veiem en bons ulls la moció que ha presentat la CUP. Pensem que sol és la declaració de Pedreguer com a poble refugi, pues, bueno, és més, entenem que és una declaració institucional i que n'hi ha, pues, bueno, demanar més una implicació a l'Ajuntament, ja pugui ser econòmica o una implicació pues, coordinant tots aquests assumptes. ¿Vale? A dia d'avui trobo que encara no sabem molts refugiats vindran a Pedreguer, trobo que encara estan en la Unió Europea, encara estan barallant-se a veure com es reparteixen, però sí que és important que si ve gent assignada a Pedreguer, pues assignar-li pues, que tinga una vivenda, que tinga una sanitat, que pense que la tindria en la nova modificació que ha fet la Generalitat, i que tinga, sobretot, que tinga una educació. També tindrem que veure que a les escoles de Pedreguer hi ha capacitat per atendre si venen xiquets que es puguen ser escolaritzats. Per això pensem que la proposta de la CUP pues, és raonable demanar pues, bueno, un poc d'implicació més per part de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Andrés? Blai? Sí. Bé, des de Compromís també veiem amb els ulls la proposta de la CUP. La raó d'aprovar la declaració de Pedreguer com a poble refugi i sobretot l'urgència d'aquesta declaració va ser deguda sobretot a la voluntat de poder començar a posar en marxa les mesures per a habilitar possibles ajuts, etc. I d'altra banda també per a poder realitzar la declaració l'abans possible per a que aquesta declaració actuara com a mesura de pressió de cara a institucions superiors d'àmbit supralocal que s'estaven mostrant un poc reticents a fer alguna actuació.
Per tant, l'urgència va ser deguda simplement a aquests fets i tota proposta que vagi en la línia de millorar la declaració serà benvinguda. Molt bé, moltes gràcies. Si de cas, passem a votació. Vots a favor de la moció de la CUP per ampliar la resolució de l'alcaldia sobre declaració de Pedreguer com a poble refugi. S'aprova per unanimitat, per tant. I passem al punt número 9. És la moció de la CUP sobre retirada del reglament per a la concessió de l'escut d'or de la vila de Pedreguer. Va ser sotmesa a la Comissió d'Interior des de setembre, acordant d'estudiar-la fins al ple. Sí, sí, David, vols exposar el ple? Sí, bé, la vam exposar a les comissions informatives. Bé, la història de la moció, doncs, bueno, la vam presentar fa, la proposta farà com poc més d'un mes, vam proposar, doncs, bueno, que es feren arribar les aportacions, ens va arribar una aportació del PSOE que vam acceptar, i, bueno, i així la vam exposar en les comissions informatives. Allí ens va exposar Compromís una sèrie de, bueno, d'observacions, de possibles esmenes, i ens van comprometre a estudiar aquestes esmenes i vaig allà a valorar-ho i a determinar, doncs, si avui la sometíem a votació, la manteníem o no. Val? Bé, hem decidit mantindre-la, vam rebre ahir la vostra proposta en concret, tot i que, bueno, ja ens vau comentar un poc de veu a les comissions. I bé, tal com van explicar les comissions i també públicament, doncs, bueno, la presentem perquè pensem que, això, que l'actual reglament per a la concessió de l'escut d'or de la vila de Pedreguer, doncs, bueno, implica una despesa innecessària pel seu cost i a més pensem que és injusta pel fet de concedir-la també a uns representants polítics que pensem que, bueno, que no la mereixen més que qualsevol altra persona de Pedreguer. En el cas de la seva concessió per a determinats mèrits a altres persones, pensem que el reconeixement no s'ha de mesurar en base a un regal d'un determinat valor, sinó en l'acte d'homenatge en si mateix. D'aquesta manera, doncs, bueno, això, us van passar la proposta, es van recollir les esmenes i bàsicament el que es proposa és començar un reglament de nou en base a aquests plantejaments que hem exposat i fèiem una proposta d'una limitació de la despesa del voltant d'uns 50 euros, que pensàvem que era una cosa, doncs, bueno, més raonable. Simplement era això. Molt bé. Guillermo? Sí, nosaltres des del PSPB vam demostrar, bueno, com ja hem dit en altres ocasions, quan vam rebre la insígnia, doncs, per desconeixíem el valor econòmic que tenia aquesta insígnia, que pot ser raonable, doncs, bueno, que és una despesa un poc massa, doncs, elevada per ser una insígnia. Entonces, considerem raonable que la proposta de la CUP que vulgui rebaixar aquest cost d'aquesta insígnia. Nosaltres, juntant Compromís, que vam parlar en el regidor Blai, vam veure, doncs, mirar opcions de com abaratir aquesta insígnia. I al final vam veure que una insígnia de plata, doncs, podria valdre sobre uns 50 euros, que és, doncs, que estaria dins d'un poquet el proposat per la CUP. Això va en... Eixa insígnia, van estar comentant que eixa insígnia seguirà per als regidors com a títol de... com a detall, doncs, per la tasca que creguem que fem els regidors. Però, per altra part, la insígnia que es ve utilitzant ara habitualment, que és la insígnia d'or, que la que té el preu més elevat, sí que creiem que si hi ha alguna persona il·lustre que realment se ho mereixca, que això ja tindrien que veure els criteris per a decidir quina persona se ho mereix, doncs, clar, pensem que sí que té que ser un detall que tinga un cert valor. Doncs nosaltres estem a favor de deixar aquesta insígnia per a persones il·lustres que realment facin coses per a Pedreguer, en benefici de Pedreguer, una insígnia d'aquest valor, i per als que som regidors, doncs, una insígnia més modesta que no passarà de 50 euros. Això és des del nostre punt de vista i també tenim que dir que agrair a la CUP aquesta feina que ha fet un poc de fiscalització en el sentit perquè desconeixíem tots el valor, la majoria, el valor de les insígnies, doncs, traure la llum el valor que tenen aquestes insígnies per almenys debatir si és raonable o no és raonable avui en dia, doncs,
portar aquestes insígnies o no. Entonces, pense que debatir això, pues, bueno, és interessant, perquè quan es va fer el reglament fa, no sé, si fa 15 anys, pues, igual tenia sentit, o igual ara pues, canvien les circumstàncies i si el reglament pues, es té que reformar o canviar o fer-ne un o nou. Entonces, nosaltres apostem per fer aquests dos tipus d'insígnies, una més, diguem, més econòmica per als regidors i una més de més com la que n'hi ha ara per a les persones il·lustres o les persones que realment s'ho mereixen. Moltes gràcies, Andrés. Sí, bé, ja en les comissions informatives vam manifestar l'opinió que ens mereixia la proposta que ha fet la CUP. Entenem que efectivament la CUP, en tot els desplegaments dels mitjans de comunicació que va entendre, va tornar a l'escut i va fer tota l'operació que va fer indicant que allò era un luxe, el rebre un escut d'aixòs. Qui s'hauria sigut el més apropiat, si entenien que no era apropiat per a ells, el tornar-ho amb total discreció i presentar després si creguen en la postura. Però clar, la proposició que porten avui. Però clar, entenem que això és una mesura més d'un postureo ara que, com es denomina, la situació en la qual un pues, treu a la llum una cosa que entenc que no i fa una situació enorme d'algo que aparentment no ho és. Bé, dit això, aquest Ajuntament ha aplicat des de l'any 96, en què entrarà en vigor aquest reglament, la concessió de l'escut d'or de Vila de Pedreguer, i la denominació del dia escut d'or Vila de Pedreguer inclús indicava quines característiques havia de tindre. Tant en aquell moment era una despesa, com en aquest moment continua sent una despesa. I la intenció que va tindre, entenem, en aquell moment, quan va fer aquest reglament, era honrar, com diu l'article 1 del reglament, a tots els ciutadans de Pedreguer elegits democràticament per formar part com a regidor de la Corporació Municipal de Pedreguer, sempre que hagin pres possessió del seu càrrec. Dit això, la majoria, la immensa majoria de regidors, excepte la mínima part que troba que es poden comptar en dos dits, han estat en aquesta casa 4 anys com a mínim o més de 4 anys. També s'ha dit així que els regidors que estem així no cobrem remuneració per la feina que fem, si bé cobrem assistències, però no cobrem remuneracions, i durant 4 anys que estan com a mínim un regidor i que l'Ajuntament li concedisca un detall valorat en 300 i algo euros a dia d'avui, en funció de la fluctuació de l'or, pues sembla que resulta un poc ridícul que es parli de despesa excessiva, quan altres despeses en aquesta casa pues, es podrien considerar més excessives que això. Per tant, descartem el tema de despesa excessiva i de luxe. Està clar, avui en dia tindre alguna cosa d'or pot considerar alguna cosa de luxe, però el que un detall te'l donen, pues, quizà no tingui la mateixa consideració de cara a la institució que te'l dona i al mèrit que pot tindre si te'l donen de cartó o si te'l donen d'un metal que té certa transcendència i certa importància. Per tant, nosaltres entenem que la intenció que va tenir en el seu moment pot continuar perfectament estant vigent en aquest moment i que la situació que efectivament es planteja és eliminar el reglament, perquè entenen que la composició de l'escut és excessiva i nosaltres entenem que aquest reglament actualment perfectament pot estar en vigor. Respecte a intentar fer or, plata i bronze, pues, pensem que això és una competició i a un li donem un escot d'una qualitat i a l'altre, o se li dona a tots igual, inclús en el reglament el que diu és que es fa este reglament per a honrar els ciutadans de Pedreguer elegits que són regidors i que treballen per l'Ajuntament pràcticament desinteressadament, excepte que tenen remuneració en jornada completa. Però en caràcter excepcional també es podrà concedir a distintes persones i ho remarca, en caràcter excepcional. No és que es fa el reglament per a donar-li l'escut d'or a entitats o a persones que puguen treballar o hagin treballat en interès del poble, sinó que es fa expressament per honrar els ciutadans que treballen en aquesta casa. És un detall que crec que genera l'Ajuntament. No tenim ningú tipus d'inconvenient en reconèixer que la intenció és bona i que
si contem la despesa generalitzada que s'havia pogut fer en aquest tipus de detall al llarg de tots els anys que ha estat en vigor, és absolutament insignificant i ridícula el que es pugui parlar de que això és una despesa absolutament innecessària. Per tant, entenem que no deu de modificar-se aquest reglament i que la proposta de que comencem a posar escut de diferent tipus, en tot cas, es via de fer un reglament nou en el qual, si volen honrar a la gent que treballa de pedreguer, es faria un escut, es professa per això, i després podien fer pins, un cabàs de pins que podrien repartir a tots els ciutadans de Pedreguer. No hi hauria ningú problema en aquest aspecte. Per tant, sí, li agrairia que li diguera al públic que no m'interrompira, sobretot quan estic dit del temps. Té 20 segons més. Va. Per favor, el públic es calla un poquet. No, per tant, no compartim la idea de la CUP ni en el fons ni en la forma per a retirar el reglament. Moltes gràcies. Al segon torn, David, en tot cas... sí. Perdó, falta el primer torn de grup Compromís. Bé, des de Compromís considerem que entenem la proposta de la CUP i entenem el sentit de la proposta de la CUP, però considerem que és lògic, en certa mesura, que aquelles persones que dediquen bona part del seu temps a treballar pel poble des de l'Ajuntament, pues, moltes voltes sense cap de retribució o en retribucions molt, molt poc importants, reben per això un reconeixement en forma de distinció honorífica. Per un costat considerem això lògic i d'altra banda considerem també lògic que existisca una distinció honorífica per a aquelles persones que acumulen mèrits excepcionals al servei del poble o en benefici del poble de Pedreguer. Per això, davant de la proposta de la CUP, des de Compromís vam plantejar, d'acord amb el grup socialista, esmenar esta moció en la línia de modificar el reglament actual, perquè considerem que és vàlid i pot servir, inclús podria servir en la finalitat que volia, que tenia la moció original de la CUP, i com que també pensem que hi ha feines prou més importants per a fer que discutir sobre els escuts d'or o de plata o d'altres coses, pensàvem que la manera més ràpida de resoldre el tema i satisfactòria en general per a tots era agafar el reglament actual i modificar-lo per a incloure dos supòsits de concessió de l'escut, un per a membres de la corporació i un altre per a persones que acumulen mèrits excepcionals, i en funció del supòsit atorgar un escut d'una tipologia diferent per a les persones que acumulen mèrits excepcionals, el mateix escut que s'està entregant ara mateixa, i per a les persones membres de la corporació un escut que proposem en la nostra proposta de reglament seria, com ha dit Guillermo, de plata de 5 grams també com l'actual, i de plata banyada en or. La raó de modificar este reglament, pues, és afavorir també un estalvi, perquè també és cert que el cost dels escuts era un cost relativament important, i al mateix temps no per això retirar aquest reconeixement als regidors, que jo crec que estarem tots d'acord així, que no és un reconeixement material, sinó un reconeixement honorífic, simplement. Per això, des de Compromís hem proposat esta modificació. I en aquest sentit també considerem lògic que a mèrits diferents hi hagi reconeixements diferents, i entenem que no és el mateix mèrit el que fa un regidor que el que fa una persona que realitza una altra tasca en benefici del poble, com pot ser una donació o altres activitats, perquè recordem que el reglament contempla la concessió no només a persones físiques, sinó també a persones jurídiques i a entitats. Per això, des de Compromís, fem esta proposta, juntament amb el grup socialista, de modificar l'actual reglament en la línia que he comentat, perquè pensem que resol la qüestió de la despesa. Penseu que escuts a persones amb mèrits extraordinaris se n'han atorgat
7 en els últims, des de que existeix el reglament, des de l'any 96. D'aixòs 7, 4 es van entregar en el moment de la creació del reglament, aleshores només se n'han concedit 3 fora d'aixòs del primer moment. Per tant, considerem que mantindre l'escut d'or no suposarà una gran despesa. I considerem també pues, que rebaixa la despesa en convertir l'escut dels regidors, que pensem que és una distinció honorífica, en un altre més econòmic. I per això el sentit de la nostra proposta. Molt bé, moltes gràcies. Abans de donar pas al segon torn de paraula, sí que recordar que abans de passar a la votació el que sí que demanaria és que es llegira el que, després del segon torn, el que es llegira el que se proposa com a esmena del reglament per a que se votara l'esmena i s'ha... Primer es vota l'esmena, sí. No, però ara va el segon torn. Que esteu a la paraula. Val. En primer lloc, agrair pues, bueno, l'interès de tant compromís com el Partit Socialista. Pensem que, bueno, que les propostes que fan, evidentment, milloren el reglament actual, però bueno, pensem que el límit hauria d'estar més baix en aquest sentit en les condicions, per d'una manera, i hauria, bueno, per això hem decidit mantindre la nostra proposta. Respecte al que proposeu, nosaltres ens abstindrem. Per aquesta raó. Val? Sobre el que deia el Partit Popular, bé, a veure, no crec que siga un gran desplegament de mitjans de comunicació fer una foto amb el mòbil a un pin. Però bé, si vostè pensa que això és un gran desplegament, bé, no crec que siga oportú. I per altra banda, respecte al que deia de postureo, si vostè creu que deixar l'Ajuntament en l'estat econòmic que el va deixar el fa mereixedor d'un pin d'or, jo no crec oportú. Guillermo? Andrés? Blai? Pues, si els sembla, llegim el que és l'article 1 i el 2, els que canviarien, és on s'inclouen les dues diferenciacions. Sí, el reglament passaria a dir-se reglament per a la concessió de l'escut d'honor de la vila de Pedreguer i es modificaria l'article 1, que diu de la següent manera: l'Ajuntament de Pedreguer estableix l'escut d'honor de la vila i l'atorgarà com a distinció en els dos supòsits que s'indiquen a continuació. Supòsit A. Per honorar a persones físiques en vida o a títol pòstum i persones jurídiques que hagin assolit mèrits especials i excepcionals en tots els ordres, qualitats i circumstàncies singulars, sempre en benefici de la ciutadania i el poble de Pedreguer. I supòsit B. Per honorar tots els ciutadans o ciutadanes de Pedreguer elegits o elegides democràticament per a formar part com a regidors i regidores de la Corporació Municipal de Pedreguer sempre que hagin pres possessió del seu càrrec. Després diu, no es podrà atorgar aquest distintiu honorífic a persones que tinguin alts càrrecs en l'administració i respecte a les quals la corporació estiga subordinada per jerarquia, funció o servei mentre existisquen aquests motius. I després l'article segon, que també es canviaria, quedaria de la següent manera: l'escut d'honor al qual fa referència aquest reglament tindrà les següents característiques. A. En el cas d'aquelles persones físiques o entitats jurídiques que complesquen el supòsit A indicat en l'article 1 del present reglament, or de 18 quirats amb un pes de 5 grams d'or aproximadament, sobre una làmina d'or quadrilonga de punta rodona figurarà a l'envers sobreixint l'escut municipal de l'Ajuntament de Pedreguer amb la forma prevista en la resolució d'11 de novembre de 1994 de la Conselleria d'Administració Pública, DOC número 2434, 24 de gener de 1995. Al timbre, una corona reial oberta, en el revers estarà gravat el número de concessió. Este era el mateix el supòsit que existia ja. I s'amplia l'article 2 en un supòsit B i diu, en el cas d'aquells ciutadans i ciutadanes que complesquen el supòsit B indicat en l'article 1 del present reglament, sobre una làmina d'argent de 5 grams aproximadament i amb un bany d'or de 18 quirats de 5 micres, quadrilonga de punta rodona, figurarà a l'envers sobreixint l'escut municipal de l'Ajuntament de Pedreguer en la forma prevista en la resolució 11 de novembre de 1994 de la Conselleria d'Administració Pública, DOC número 2434 de 24 de febrer de 1995, al timbre una corona reial oberta i en el revers estarà gravat el número de concessió. I ja està, la resta del reglament queda conforme està actualment i contempla tant pues, el procediment que s'ha de seguir per a la concessió de l'escut a persones que hagin fet mèrits, etc. Bé,
En principi, la proposta que presenta l'equip de govern i el grup socialista no és realment una esmena perquè no té massa a on esmenar. Entonces, la proposta que des de la presidència proposaria és votar la moció que presenta la CUP i després votar la inclusió d'esta contraproposta i votar-la després, si els sembla. Per tant, seria vots a favor de la moció presentada per la CUP sobre retirada del reglament per a la concessió de l'escut d'or de la vila de Pedreguer. Vots en contra? Abstencions? Per tant, no s'aprova aquesta moció. I se vota a continuació la inclusió de la proposta feta arran de la moció esta. Vots a favor d'incloure la proposta de modificació del reglament per la concessió de l'escut d'or de la vila de Pedreguer? Vots en contra? Abstencions? S'inclou i ara passem a votar la moció sobre modificació del reglament per la concessió de l'escut d'or de la vila de Pedreguer presentada per el grup socialista i Compromís. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda, per tant, aprovada la modificació. El següent punt de l'ordre del dia. Informes d'alcaldia. Bé, en informes d'alcaldia, informar de les concessions d'ajudes d'altres institucions, en aquest cas de la Generalitat Valenciana, s'ha concedit per a la realització d'activitats de voluntariat ambiental en matèria de prevenció d'incendis 4.420 euros amb un cèntim i per a despeses tècnic, afic i accions promocionals 3.640 euros. També informar d'algunes gestions portades a terme i gestions futures immediates que tenim a terme d'ací al plenari que ve. En primer lloc, comentar que ens han informat des de la Diputació que s'ha desatascat el tema de les obres de l'espai cultural i segurament es començaran a obrar a finals d'any, principis de l'any que ve. El que s'ha fet és, si es recorda, el que s'havia paralitzat és perquè havien eixit deficiències en el projecte i pujava el pressupost. El que s'ha fet des de la Diputació és un informe per veure de rebaixar aquestes deficiències que han eixit o canviar-les per millores que estaven previstes. Així i tot, eix un sobrecost que ens han comunicat que assumirà 100% la Diputació amb una assignació nominal, una subvenció nominal que donaran a l'Ajuntament de Pedreguer. Bona notícia. Després, informar també que el pròxim 30 de setembre ens han confirmat la visita amb la consellera de Sanitat a València, on tractarem sobretot del tema del centre de salut i de la situació de l'actual. També comentar que estem mirant sobre la festa del comerç, que és del 23 al 25 d'octubre, i s'ha interessat des de Conselleria d'Economia per veure si ens visita el conseller Rafa Climent a la festa del comerç. Pel que fa al pavelló, s'havia hagut una xicoteta d'aturar, s'han reiniciat les obres des del dilluns i també hem pogut esbrinar que sabeu que en les obres, quan s'adjudiquen les obres, n'hi ha un 10% que l'empresa pot detectar deficiències i pot pujar el pressupost. En aquest cas s'havia detectat una xicoteta de deficiència, que és en l'aspecte de la cimentació, que estava més baixeta del que se suposava que tenia que estar, però també n'hi ha una bona notícia i és que aquesta pujada del pressupost, que en aquest cas crec que està sobre els 20.000, 22.000 euros, els assumís conselleria perquè la subvenció com era, s'ha adjudicat l'obra per 1.083.000 euros i la subvenció era d'1.300.000, n'hi ha una bolsa que no ho sabíem, però hem consultat i aquesta pujada serà assumida també per la conselleria. També informar que ens ha tocat el delegat del govern per al Pla Nacional sobre Drogues, Francisco Babín, que està mirant lo de la cessió de la finca al Campell, que segurament estan elaborant un informe que amb tota probabilitat serà favorable per arribar a un acord i concedir l'ús, si es manté, sobretot per a rehabilitació i reinserció de persones relacionades amb la droga. Segurament sí que informaran favorablement per a fer la concessió de la finca al Campell. Respecte a informes d'alcaldia, no n'hi ha més.
Inclourem abans de les mocions uns altres punts. Sí, donar compte de la distribució dels membres de la CUP a les comissions informatives. Sí, que en aquest cas doncs, les comissions informatives són les que ens han passat, que forma part, Albert Noguera forma part de les... com a suplent de la Comissió Especial de Comptes i Cent d'Urbanisme, Personal, Interior, Igualtat i Esports, com a titular en la Comissió de Serveis Municipals, Contractació, Comerç, Indústria, Ocupació, Medi Ambient, Aigua i Agricultura, com a titular en la de Cultura i Normalització Lingüística, Educació, Participació, Modernització, Turisme, Joventut, Festes, Sanitat i Benestar Social, i com a suplent de la Comissió de Planificació. Això és donar compte, queda informada la corporació. I després incloure representants de la CUP en òrgans col·legiats. En aquest cas hem d'incloure el punt que en els òrgans col·legiats sí que han de passar pel plenari d'aprovació de la inclusió d'Albert en els següents òrgans col·legiats. Com a suplent de la Mancomunitat de Cultura de la Marina Alta, com a suplent en el patronat de la UNED, titular en la Junta Local de Protecció Civil, titular en el Consorci d'Aigües de la Marina Alta, és que posa suplent, posa David Prats. Sí, suplent David Prats. Consorci d'Aigües de la Marina Alta, suplent David Prats, entenc? Sí, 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 és el que proposa, sí, sí, és la proposta... Ja, però és que com en les altres s'ha posat sempre Albert. Vale, suplent David Prats, per tant... Ah, vale, sí, sí, el titular sí, serà... Perfecte, sí. Consell Agrari Local, David Prats com a titular, i Comissió de Seguiment de l'Aigua, David Prats. Val? Queden així les, els òrgans col·legiats. Doncs passa a votació aquesta Constitució dels òrgans col·legiats. Vots a favor? Queda aprovat, per tant. Un altre punt que suposa que els grups estan informats per la Comissió d'Igualtat, que és... La moció per l'adhesió a la marxa estatal contra la violència masclista. Hem de votar també la inclusió del punt en ordre del dia. Vots a favor? Doncs la moció es va presentar el dimarts passat en la Comissió d'Igualtat per donar-li més pes al fet de presentar-la i aprovar-la per l'Ajuntament. També es va presentar a la Comissió d'Igualtat també a proposta del grup socialista i al final es va arribar a aquest consens perquè tota la Comissió d'Igualtat presentara la moció a plenari. Si els sembla, la llegim. La Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de Pedreguer presenta els efectes del seu debat i votació a la següent moció. La violència de gènere no és un problema que afecta l'àmbit privat. Al contrari, es manifesta com el símbol més brutal de la desigualtat existent de la nostra societat. Es tracta d'una violència que es dirigeix sobre les dones pel fet mateix de ser-ho, per ser considerades per als seus agressors sense els drets mínims de llibertat, respecte i capacitat de decisió. Amb aquest convenciment va néixer la Llei Orgànica 1/2004 de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere. Una llei reconeguda i inclòs premiada com una de les millors lleis de lluita contra la violència cap a les dones i que estableix un sòlid i complet marc legal per a la prevenció, protecció, persecució i càstig de la violència contra la violència per part del company o excompany sentimental. Estava buscant a veure si vostès la poden llegir, però no sé si està. Sí. Amb tot això, les dones segueixen sofrint violència de gènere i el nombre d'assassinats es manté en xifres dramàtiques. Als últims mesos, la violència de gènere ha segat la vida de dones i menors, conmocionant a tot el país. La societat espanyola ha sofert un repunt d'assassinats masclistes, convertint l'estiu de 2015 en un període tràgic en el que s'han registrat el major nombre d'assassinats des del 2010. Una violència davant la qual no podem ni volem continuar impassibles. Per a la Corporació de l'Ajuntament de Pedreguer, la igualtat entre dones i homes és un principi fonamental. El reconeixement que fa la Constitució espanyola del 78 com un estat social i democràtic de dret que propugna com a valors superiors del seu ordenament jurídic. La llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític ha de traduir-se en la plena consideració de les dones com a subjectes de drets de ciutadania. Tanmateix, la ciutadania de les dones encara no està consolidada i freqüentment es troba en entredit. Front a tot això, és necessari reforçar i promoure els mecanismes que li donen garantia i l'allunyen del vaivé de les conjuntures polítiques. Arran de totes aquestes xifres inassolibles per a qualsevol societat democràtica, la societat civil, per mitjà de les distintes associacions feministes, farà una marxa a nivell estatal contra les violències masclistes el proper dia 7 de novembre a Madrid, en la qual, des de la Comissió d'Igualtat de Pedreguer, creguem que aquest Ajuntament ha de recolzar. Per tot això, elevem al ple l'adopció dels següents acords.
1. Este Ajuntament manifesta la seva voluntat d'adherir-se a aquesta marxa. 2. Dins de les possibilitats econòmiques que tinga l'Ajuntament, proporcionar un autobús per poder acudir a la marxa que tindrà lloc a Madrid el pròxim 7 de novembre, que s'anunciarà en temps i forma. 3. Facilitar la cartelleria necessària per donar-li publicitat a l'esdeveniment i posar-se en contacte amb les associacions feministes del poble per tal de coordinar el viatge. 4. Col·locar el 7 de novembre de 2015 en la façana de l'Ajuntament una pancarta morada amb el lema contra les violències masclistes i promoure la participació ciutadana a la marxa. I 5. Col·locar igualment la pancarta any rere any el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones. Si algun portaveu vol raonar el vot. David? Andrés? Sí. Com no, donat que està ja aprovat per la Comissió d'Igualtat, el grup del Partit Popular recolzarà aquesta proposta. Però bé, no podem menys que mencionar que efectivament aquesta proposta, tot i que l'exposició de motius pot ser molt, molt lògica i molt desitjable, els acords es limiten únicament a fletar un autobús i penjar unes banderes o una pancarta en la façana de l'Ajuntament. Entenem que, clar, tota l'exposició de motius està per després arribar a un acord de que únicament anem a anar a una manifestació i podrem tornar una pancarta i podrem una pancarta a la façana de l'Ajuntament estarà molt bé a nivell publicitari, però no ataca realment el problema ni dona ninguna solució al problema que es planteja el dia d'avui de violència. Per tant, el grup popular, dins del marc de la Comissió d'Igualtat, es presentarà unes propostes perquè l'Ajuntament actue de forma real en aquesta situació i desenvolupe dins de l'Ajuntament, dins de les seves possibilitats econòmiques, perquè ara el Pla d'Igualtat té una disponibilitat de 11.000 euros i pareix ser que any rere any el Pla d'Igualtat està ahí funcionant, però no pareix que tingui ninguna eficàcia real ni incidisca enfront d'aquest problema, ni davant d'aquest problema, i presentarem les propostes perquè es desenvolupen unes àrees de treball que siguin efectives. I el tema de la violència de gènere no sols però s'ha de rebre una pancarta i defensar-la, sinó que deu de començar des del principi i deu d'iniciar-se en la faceta de treballar amb la gent jove, que és molt important que aquesta gent, evidentment, vagi assolint rols permissius i absolutament tolerants en tot el que pugui ser intolerants, en tot el que pugui ser la violència contra les dones. Per tant, es proposarà que es treballi més a nivell de gent jove i que s'actua sobre la base. També que es proposen millors serveis. No hi ha esperant que ens vingui alguna subvenció o esperant que sigui l'administració supramunicipal la que actue, sinó el propi Ajuntament, donant recolzament a aquelles persones que hagin pogut estar someses a aquest tipus de violència, i pense que així en el municipi deu d'haver on hi ha persones que estarien encardinades des de supòsits, i també, com a fet preventiu, incluir la violència domèstica dins de les agendes de seguretat ciutadana, perquè efectivament és un fet que la primera persona que atén aquestes situacions és la policia local, i efectivament la policia local devia tindre una formació especial en aquest tipus de violència. A més, en altres àmbits s'han format delegacions específiques d'abogats especialitzats en violència de gènere, la justícia gratuïta i tota una mena d'informació que es devia donar des d'aquest Ajuntament a les persones que estiguin afectades. Per tant, per acabar, mantenim que efectivament l'exposició de motius era absolutament lògica en aquesta moció, ratifiquem que els acords únicament es limiten a fer un viatge a Madrid i proceder a una pancarta, i proposem que l'Ajuntament actue de manera ferma i activa en aquest problema, no simplement en carteleria. Gràcies. Moltes gràcies. Blai? Molt bé, abans de passar a la votació, sí, comentar-li que té tota la raó en que n'hi ha que treballar-se des de l'educació i des de la base, que com li haurà comentat la representant del Partit Popular en el Pla d'Igualtat, en la Comissió d'Igualtat, una de les coses en què està treballant, sí que es treballarà, és en aquests aspectes. Llavors, el que vam quedar és que tot qualsevol suggeriment, perquè a més n'hi ha un pla prou seriós de seguiment d'esta Comissió d'Igualtat. De fet, estos pròxims dimarts n'hi ha reunió pràcticament tots els dimarts en la Comissió d'Igualtat, és en on molts de les propostes que ha fet ara és on es treballaran, però que de totes maneres, com va dir la tècnica en la Comissió d'Igualtat, qualsevol suggeriment en aquest sentit se pot traslladar a la Comissió d'Igualtat. Dit això, si passem a votació de la moció. Vots a favor de la adhesió de l'Ajuntament de Pedreguer a la marxa del 7 de novembre contra la violència masclista?
Per tant, queda aprovada per unanimitat. Passem a l'últim punt de l'ordre del dia. És mocions, precs i preguntes. Si n'hi ha alguna moció, algun prec o alguna pregunta. Albert. Bé, bona nit. Val, jo volia fer una pregunta a la regidoria d'Esports, val? Sobre, es va explicar les comissions informatives, però m'agradaria que explicar al plenari el motiu pel qual es va crear un club de futbol nou anomenat Club Atlètic Pedreguer. Per què s'ha creat un club nou? Home, en principi, com bé ha dit, s'ha explicat en comissions informatives i s'ha explicat també a la directiva del club esportiu, que este després ahir va haver reunió amb ella i suposava que s'havia reunit amb la resta del club del que forma part vostè i ho hauria explicat això. Tinc entès que tenia reunió el dimarts i que avui tornava a reunir-se per a tractar una sèrie de temes. El motiu per al qual s'ha creat un club nou des de la regidoria d'esports trobo que no és el lloc ideal per a comentar per què se creen clubs privats al poble. Per exemple, podria preguntar per què s'ha creat el club d'amics del truc que es va crear l'any passat, pues no ho sé, el d'amics del truc. Respecte al d'este club nou, sí que sé alguna cosa, perquè com sap vostè bé, si vol que ho expliqui el plenari, ho explica el plenari, però ja està explicat diverses vegades, s'ha creat perquè les escoles esportives, com bé sap vostè perquè pertany a un club esportiu i se sap les lleis de la federació, les escoles esportives han de competir amb el nom d'un club. Quan se van acabar les inscripcions, com saben tot el plenari perquè ho vaig explicar, com bé ha dit en les comissions informatives, no estava vostè però suposava que el seu portaveu li ho hauria explicat, quan s'acaben les inscripcions ens vegem en la tessitura de que el club esportiu que normalment prestava el nom a efectes administratius per a que els nostres gicons poguessin jugar a futbol amb una llei que considerem que està mal feta perquè no hauria de dependre de la federació sinó a nivell autonòmic, per això són altres coses, com que s'havia donat el cas que teníem que inscriure'ls en nom d'un club i aquell club que ha existit de sempre en Pedreguer estava tenia obert una període d'inscripció per a crear la seva pròpia escola esportiva, teníem el conflicte de que no pogueren inscriure's les escoles. Després de parlar amb la directiva del club esportiu, hem vist que ha hagut malentesos, que suposa que estan parlant-se avui en reunió, i s'ha explicat el tema este, però el motiu se crea perquè l'Ajuntament no el crea, no pot crear un club l'Ajuntament. No, el creen no pot perquè se proposa això. Tenim que inscriure les escoles esportives a nom d'un club. El club que sempre ens ha prestat a efectes només administratius, perquè este club que s'ha creat és només a efectes administratius, no té que competir a nivell de sènior ni res d'això. Com que estem en aquesta tessitura, es crea aquestes persones mos ho proposen, diu, escolteu, què farem quan s'acaba la inscripció si l'altre no es pot prestar perquè està fent la seva escola esportiva? Doncs, a efectes administratius es crea aquest club. Per què al final no s'ha creat? El Club Esportiu Pedreguer, no, la inscripció que va obrir no ha tingut l'èxit que esperava tindre i no ha creat ningú equip. Però és que aquesta notícia, el regidor d'Esports no ho sap oficialment, fonts oficials, ningú li ha dit fins al 22 de setembre, després ahir, fonts oficials del club. Ningú li ha dit que aquesta inscripció ha sigut nul·la perquè no s'ha matriculat ningú, ha pujat, de la qual cosa estem molt contents, la matrícula en les escoles esportives a 115 persones, més que mai, però el club esportiu no ens comunica que la seva inscripció, perquè no sé exactament el que estava fent, no ha tingut èxit i no sap que per tant no es crearan, no s'informa fins a després ahir. Quan s'informa després ahir és quan ens plantegem que encara estem a temps, perquè trobo que entre demà i el dilluns encara es pot canviar, si efectivament queden el club esportiu accepta avui en la reunió això, doncs seguiran jugant amb el nom del club esportiu a efectes administratius, insistís. En les dues últimes reunions que té el regidor d'esport amb el club, la penúltima és amb el senyor tresorer del club i el que li pregunta el regidor d'esport és dades de què cobrarien els xicons que es matricularen a la hipotètica escola del club esportiu Pedreguer. Això és la pregunta que em fa el tresorer del club. Jo li passo les dades, suposo que ho haurà informat en les següents juntes, de lo que en cas de fer-se un equip, que l'Ajuntament que estaria disposat a posar per cada xiquet. Penúltima reunió.
l'última reunió, que és en setembre, venen el president del club i el senyor tresorer altra vegada. Jo esperava que venien a anunciar-me que sí o que no n'hi havia escola esportiva, i el que me demanen és que els avance la subvenció que tenen dret el club esportiu a tindre-la, a lo que este regidor d'esport accepta avançar la subvenció. En aquesta reunió tampoc sé si la prescripció, inscripció o això que va fer el club esportiu ha tingut èxit o no ha tingut èxit. Per aquest motiu, no sé si m'ha aplicat o hem liat més el tema, per aquest motiu és el que es crea aquell club, no a instància de l'Ajuntament, perquè un club, l'Ajuntament no pot dir tu crea un club, sinó perquè les persones que el creen veuen aquesta dificultat i és quan es crea. Però esperem que es reconduïsca el tema i que pugui tornar a... Esperem que es reconduïsca, però vostè, a la penúltima reunió que diu no es va parlar de que en la mateixa llicència federativa es poden inscriure equips gestionats per l'escola de futbol o pel club. No, la penúltima no, l'última. Això es va dir després ahir. A mi. No va dir que si es replegaven prou gent per poder fer algun equip de qualsevol categoria, el club podria crear l'equip i l'escola seguiria creant els seus equips. Joan, l'escola que s'ha creat... En la llicència. Això podríem seguir parlant del tema, però ja em dirà l'efecte que fa que un club que ha volgut fer la seva escola accepte uns equips de les escoles que segons el club no han funcionat bé, xocava una miqueta, però... Com fins ara. Però eren temes. Però esperem que es pugui reconduir. Gràcies. A vostè. Bé, en primer lloc, sí que demane que no, com a prec, abans de fer una altra pregunta, que no us posaré en dubte que jo havia passat la informació de les comissions informatives al meu company, com ha insinuat en algun moment, perquè l'Albert ja ha comentat al principi que tal i com es van comentar les comissions informatives i demanava que s'exposara en plenari. En aquest sentit, per tal com ha començat vostra intervenció, crec que sí que és legítim que, igual que la va donar les comissions informatives, les pot donar al plenari sense cap problema. Però bé, dit això, sí que tenia una pregunta i és respecte al que es va anunciar públicament que s'havia resolt de l'Ajuntament, que s'adheria al programa de xarxa llibres. Vam observar que aquesta decisió no es troba entre les resolucions que se'ns han passat. Per tant, preguntem que si ens hem adherit, si no hauria d'haver una resolució al respecte. Pense que no. N'hi ha decisions que no cal decret o resolució d'alcaldia per a que es decidisca participar en una gestió o en una cosa. Ens ho apuntem per quan sorgisca el pla, les bases i demés, a veure com es gestiona això. Molt bé. Una pregunta més? Un prec? Abans d'alçar la sessió, el nombrós públic, benvinguts i benvingudes a totes, vol dir alguna cosa, una pregunta? És precís. Hi ha algú que parli i no s'acosta al micro. Digue vostè. És un prec. Procureu acostar-vos al micro perquè sembla que el senyor del PP, quan parla tan ràpid, que té una dialèctica molt ràpida, molt fluida, si no es va acostar al micro, no se li intenta fer res. Gràcies, és un prec interessant que prenem nota. Bé, què fa? Perquè... Prenem nota i parlarem més coses. Sí, perquè teniu el micro, que se l'acosteu sense por i... Sí, sí, gràcies. Algun prec o pregunta més del públic? Doncs, bona nit i sigueu feliços.